No per dinari d'avui hem aprovat dos projectes importants. El primer és la remodelació de la plaça Doctor Gil Bernet, d'aquí a Eh, S'ha aprovat el projecte, estirar exposició pública per al·legacions i el següent ple ja s'aprovarà l'adjudicació perquè puguin començar les obres el més possible. El segon projecte ha sigut també l'accés de vianants a la, a la llera del Rullasses, de l'Hospitalet. S'ha aprovat també el projecte, igualment estirarà obera al·legacions i després s'adjudicarà amb una empresa. Eh, també volíem comentar, s'han presentat dues mocions, eh, la primera referent a, per, a, per a exigir, per a demanar al govern l'obertura del CAP 24 hores durant tot l'any. Originalment s'ha presentat pel, per l'equip de govern, ens hem afegit a tota la resta de partits, uh, eh, tothom ha sigut vot a favor per unanimitat. I la, segon, la segona moció important que l'han presentat originalment a Esquerra i ha sigut la moció de pressupostos participatius a la que final, finalment també s'han adherit eh, tots els partits del, del consistori. Eh, creiem que és una moció important per apropar doncs, la, la, el disseny del pressupost, que és una eina molt important per la pel municipi, a, a la ciutadania, perquè la ciutadania participi, diguin la seva i, i considerin a veure on és més convenient o un grau més adequat invertir la, la, una part del pressupost municipal.